Anem ara amb els hidrocarburs aromàtics. Són hidrocarburs cíclics, és a dir, que estan formats per àtoms de carboni i d'hidrogen amb una cadena tancada, però aquesta cadena tancada sempre és la mateixa. Parteixen sempre de la cadena que tenim així representada. Aquesta cadena li direm el benzè, que és una cadena amb 6 àtoms de carboni i tenen 3 enllaços dobles de forma alterna. Es pot representar emprant qualsevol de les següents estructures. Es pot representar d'aquesta forma, d'aquesta o d'aquesta. Així, tots els hidrocarburs aromàtics són derivats d'aquesta molècula, que és el ciclohexà U35-triè, o també li direm benzè. Quan el benzè és la cadena principal, com en aquest cas, està marcat de negre, les cadenes laterals s'anomenen com a substituents. Aquí ho he marcat de color roig. I si presenten un únic substituent, com és aquest cas, no cal indicar la posició. Per tant, aquest serà el benzè i el substituent és metil. Per tant, metilbenzè. També li podem dir toluè. Si en aquest compost, com podeu veure, hi ha 2 substituents, les posicions solen ser U2, U3 o U4. Aquesta és U2, benzè, i hi ha 2 metils, U2, dimetilbenzè. Freqüentment s'utilitzen els prefixos orto, posició U2, meta, posició U3 i para, posició U4. En aquest cas serà orto-dimetilbenzè. També ho podem escriure així. Aquest serà posició U3, dimetilbenzè, o meta-dimetilbenzè, i aquest serà posició U4, dimetilbenzè, o para-dimetilbenzè. Quan el benzè no està en la cadena principal, com en aquest cas, s'anomena amb el nom fenil. Tenim 2 fenils, la cadena principal serà aquesta d'ací, és un et, com és un alcà, a, età, i els 2 substituents seran difenil en la posició U2, et, sufix a, età, i els substituents U2, difenil. A banda, també cal saber que existeixen hidrocarburs aromàtics formats per estructures molt més complexes, com els anells aromàtics condensats. I caldrà conèixer com a mínim els següents. Aquest d'aquí, que és el naftalè, aquest és l'antracè i aquest és el fenantrè. Vinga, doncs, anem a practicar. Us deixo aquí un compost, parem el vídeo. Bé, si ja el teniu, primer que tot hem de veure quina és la cadena principal. En aquest cas, la cadena principal serà el benzè. I aquest d'aquí serà un substituent. Us ho marco d'un altre color. A aquest substituent li diem etenil. Mireu-vos el vídeo d'alquens. I, doncs, la cadena principal, benzè. Posem la cadena principal, o primer el substituent, si voleu, etenil, i a continuació la cadena principal, benzè. Etenilbenzè. També li podem dir vinilbenzè o estirè. Un altre. Si ja ho teniu, primer que res cal distingir la cadena principal dels substituents. En aquest cas és molt simple, els substituents seran aquests d'aquí i la cadena principal serà el benzè. Com a substituents tenim un metil, un etil i un propil. Caldrà ordenar-los per ordre alfabètic. Primer anirà l'etil, després el metil i per últim el propil. Cal numerar els substituents, per això caldrà numerar el benzè de la forma que ens quedi una numeració la més baixa possible. Podem començar per aquí. Este seria l'1, este seria el 2, el 3, 4, 5 i 6. També haguem pogut començar pel propil i anar en sentit contrari. Jo ho he fet d'aquesta forma. Per tant,
Cadena principal, benzè. Ara posem els substituents davant del benzè. Per ordre alfabètic, el primer hem dit que serà l'etil. Com està en la posició 2, 2 etil. El següent, el metil, està en la posició 1, 1 metil. I l'altre, el tercer, el propil, i està en la posició 3, 3 propil. El compost serà 2 etil, 1 metil, 3 propil, benzè. Aquest tenim 3 metils i si ho numerem de la forma que ens queden les posicions més baixes possibles, els metils estaran en la posició 1, 2 i 4. Si ho numereu a l'inrevés, també vos dona les posicions o vos donarien les posicions 1, 3 i 4 i per tant no podria ser si ho feu d'aquesta forma i si ho feu d'aquesta forma vos donarien les posicions 1, 4 i 5. Per tant, la que vos dona les localitzacions més baixes és aquesta, 1, 2, 4. 3 metils quedarà el benzè i els substituents 1, 2, 4 trimetil. I així teniu 3 compostos més per a finalitzar amb els hidrocarburs aromàtics. Si ja ho teniu, dibuixem primer el benzè, sempre serà aquest compost, i el substituent és un etil i el podeu dibuixar al lloc que vulgueu. Jo l'he dibuixat aquí. 5-fenil, 3-metil, pent, 2-E. El pent vol dir 5 àtoms de carboni. Podem numerar la cadena des de l'esquerra o des de la dreta. Jo ho he fet des de l'esquerra. I ens diu que en la posició 2 tenim un doble enllaç. En la posició o en el carboni de la cadena principal 5 tenim un fenil. I en el carboni de la cadena principal 3 tenim un metil. Ara només ens quedarà acabar de saturar els àtoms de carboni, ja que sabeu que cada àtom de carboni pot tenir 4 enllaços. Aquest carboni està enllaçat amb un altre, per tant, li faltaran 3 hidrògens. Aquest carboni està enllaçat amb un altre carboni i amb un doble enllaç li faltarà un hidrogen. Aquest d'ací té ja els 4 enllaços fets, per tant no li posarem cap hidrogen. Aquest d'ací 2 i aquest d'ací 2, ja que està unit a un fenil i un àtom de carboni. Per tant, només li quedaran 2 àtoms d'hidrogen per a finalitzar els 4 enllaços que pot realitzar l'àtom de carboni. I per últim, el 2-fenilpenta UE4I. Pent vol dir 5 àtoms de carboni. Començo a numerar la cadena principal per l'esquerra o per la dreta, com vulgueu. Jo ho he fet per l'esquerra. I em diu que tenim un doble enllaç en el carboni 1 i un triple enllaç en el carboni 4. I per últim, un fenil en el carboni 2. Només caldrà completar els hidrògens. Aquí en posarem 2, aquí no cap, aquí 2 més i aquí 1. Resumint, els hidrocarburs aromàtics, el nom del qual ve perquè tenen desprenen un fort aroma, venen sempre del mateix compost, venen del benzè. Si aquest benzè no està dins la cadena principal, li podem dir fenil. I, com a curiositat, és un compost molt utilitzat en la vida quotidiana. S'utilitza com a constituent de combustibles, per a motors, dissolvents, de greixos, olis, pintures, etc. Derivats del benzè com el toluè, que és un metilbenzè, s'utilitza en la fabricació d'explosius i colorants. O aquest d'aquí que tenim tothom en les nostres cases, que és el naftalè, o també conegut com a naftalina, que s'utilitza en els armaris contra les arnes de la roba. Fins ací els hidrocarburs aromàtics.